Mentre molts es troben descansant durant aquest pont de desembre, als gegants i cabells d'Ontinyent ens ha tocat treballar. Treballar i cinta al carrer per a mantenir viva la il·lusió dels més menuts i dels que agafen els xiquets de la casa com a excusa per a continuar passant-ho en gran. Una tradició on, segur, podem descobrir moltes sorpreses a aquest Ontinyent en viu. Ens acompanyes? Preparats? Llestos? Ja! Tot a punt per a gaudir de la vesprada del 7 de desembre, data encerclada en el calendari de la celebració de la Puríssima per ser la vespra de la festa de la patrona de la ciutat, on gegants i cabets, adults i xiquets recorren els carrers d'Ontinyent gaudint i fent gaudir els espectadors, que són pocs, perquè és inevitable voler unir-se a la festa després de veure els balls dels gegants o els jocs dels cabets. Pues esperem que vinguin com tots els anys amb moltíssima il·lusió de córrer, de que ens vegin ballar i que disfruten el màxim possible. Els gegants i cabets són molt divertits també, amb els seus balls i les seues corregudes ho passen molt bé tots. Els gegants i cabets! I què aneu a fer? Correr! Perquè si no, què passa? Molta il·lusió perquè ara mateix aquella va donant-se compte, la veritat que fa molta més il·lusió. Demà anem a veure també el que fan. Bé, porta tota la setmana ensaiant per disfrutar dels gegants. Però l'esperit d'aquesta festa és tan gran que acull altres figures com els gegantons i la tàrtuga, personatge amb un paper molt important. Els xiquets que estan ja preparats per llevar-li el xupló li el donen a la tàrtuga i la tàrtuga, com a usatge, perquè s'han fet majors, li donen una xapeta aplaudint-li per el fet que han fet. Com se sol dir, una imatge val més que mil paraules, però les cares d'il·lusió d'aquesta vesprada no tenen preu, així com tampoc fi, perquè les festes de la Puríssima continuen durant el cap de setmana amb actes per a tots els públics. Esdeveniments que avui gaudixen en directe els ontinyentins i ontinyentines i que podran seguir fent en diferit perquè, de segur, es quedaran guardats a la seva memòria. Avui acabem en els gegants i cabells, ara està la imposició de medalles la imposició de medalla d'honor a la Puríssima. Clar, demà ja és el dia gran, tot el dia, la missa major, la processó, però és que el dissabte és també l'aguinaldo i el diumenge la dobla i ja s'acaba. Els gegants i cabells es retiren ja perquè demà els espera el gran dia de la patrona d'Ontinyent, la Puríssima Concepció. No obstant això, els sentiments viscuts avui ací pels més menuts i no tan menuts romanen ben desperts amb l'objectiu que l'esperit d'aquesta festa no s'adorma i així poder seguir fent-lo arribar a les cases de la ciutat any rere any des del periòdic d'Ontinyent.